Hola, bon dia, xiquets, xiquetes, papàs i mamàs. Com sé que ja venen ara dies de molta calor i ganes d'acolorir i de fer molta fitxa, sé que no en teniu, vos proposem fer alguna fitxeta interactiva. És molt fàcil d'entrar, podeu entrar tant a l'ordinador com a la tablet com al mòbil. Jo ara vos estic gravant des de l'ordinador, però també tinc al costat la tablet perquè vegeu que són interactives i que a l'arrastrar també podeu arrastrar en el ditet. Bueno, comence i explique com funciona. Poseu al navegador Google Live Word Search, que és això d'ací, ¿vale? I poseu fitxes interactives, ¿vale? I se n'aneu així al costadet que fica Educació Infantil. Pues nosaltres Educació Infantil. A veure... No va... Ara. Val? Jo, per exemple, vaig a fer esta del puzzle mateix, i així vegeu com s'arrastra, val? Espera que la fiquem així, val? Mireu, jo tinc així la taula al costadet i si es fijeu, també en el ditet, veu? Podem arrastrar. Veu? I ja està. Quan acabes, li dius terminado i així hi ha dues opcions. Per exemple, una, comprovar mis respuestas o enviar mis respuestas al professor. No cal que s'envieu al professor, perquè si no és cada volta que faig una fitxeta, que n'hi ha moltes, a mi m'és enviar un correu electrònic i la veritat m'aneu a col·lapsar-lo i és una boa perquè així teu corregís. Li dic comprovar les respuestas, veu? Li fiqué així, comprovar les respuestas i... A veure, veus? Mis 10 de 10, perquè l'hem fet fenomenal. En tenim altres per fer, vale? Altres me fique ja en l'ordenador i així no ho vegeu millor. I, per exemple, esta de les ombres que és superfacileta. Val? Esta, pues com la faríem? Pues molt fàcil, és anar ficant al damunt. Que ho feu en el mòbil, més fàcil per a ells perquè és... Realment és arrastrar el ditet, mireu, anem a veure, a tornar arrere i ho mireu així en el mòbil. A veure, era esta de les ombres. Mireu, així, en la taula li piquem i veureu com soles en el ditet poden fer-ho. A veure. I és més fàcil per a ells. El gosset, així, val? La vaqueta... A veure, és que a mi m'està costant perquè com estic gravant i no m'hi veig bé. A veure, on he ficat el porquet, que no se l'he deixat. A veure, ho hem fet mal, perquè el porquet este va així i l'ovelleta, a veure, va així. Vale. Quan ho tinguem, li posem terminado i el mateix. Pues li piquem així, que era comprovar mis respuestas, 10 de 10, val? En teniu moltes, val? Mireu, així teniu, per exemple, de la tortuga, de mates, de ficar números. Després, al final, mira, esta dels bombers, que també està molt xula, li fiqueu siguiente i en teniu més encara per a fer. Siguiente i encara més per a fer. Val? Que teniu ahí un munt de fitxes que podeu anar practicant i estan superbé. Bueno, una besadeta a tots, espero que vos hagi agradat. Adeu!